Benvinguts altre cop al programa del Peixets a la taula. Avui cuinarem amb un ingredient a base de porc de botifarra blanca, però aquest cop no serà pas amb pa amb tomàquet i embotit. Espereu i mireu la recepta com la farem. Per fer aquesta recepta d'embotit de botifarra blanca ens acompanya la Susana. Què tal, Susana? Hola, què tal? De Carns i Embotits, de Jordi Vilarrasa. Hola. Què tal? Sempre tu i jo, petonera, amb alegria per començar aquest programa. I tant que sí. Què ens prepares avui? Perquè quan em vas dir botifarra blanca, jo dic, bueno, doncs algun muntadit o alguna tapeta. No, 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 tot molt diferent. Sí. Què serà? Doncs ens hem tirat pel camí de l'oriental i serà un sushi de plàtan amb botifarra blanca. Ah, val. Per això jo veia els ingredients, diguem, això què farem avui? Què serien els ingredients que ens fan falta, Susana? Mira, és arròs de sushi bullit, tenim alga, fulla d'alga nori torrada, plàtan, que l'hem laminat, tenim aigua amb vinagre d'arròs i tenim la nostra botifarra. Perfecte. Vale. Doncs per elaborar, amb diferents passos, algun consell pels nostres espectadors? Bueno, en principi el que sí que s'ha de tenir és una esterilla de fer sushi, que això es ven a qualsevol especialitzat. Val. D'accessoris, no? Per fer això, que n'hi ha a Olot una pila i amb bona qualitat. Llavors, també l'alganor, la fulla d'alganori, ha de ser sobretot torrada. No pot ser natural, ha de ser prèviament torrada. Val? Si no, de fet, si es pot passar una mica a saltejar a casa, s'hauria de torrar una mica a la paella per donar escalfor i ja està. Sí, donar textura i que quedi cruixent. Val. Llavors, el primer que faig és forrar el que és l'esterilla, perquè no passi cap tipus de gra entremig de les varilles i que no quedi brut, vale, prèviament. Sí, que això ja és doncs, un truc per realment més aquesta... Que res... Perquè jo ja he fet sushi, però cada vegada m'ha agradat tenir noves idees i aquesta me l'apuntaré. La veritat és que aquest any l'he pres jo, no l'havia fet mai, i és molt divertit, super divertit. Nota que disfruta, Susana, amb cuinar, assessorar, etc. A mi m'agrada molt. Bueno, i m'assessoren a mi, perquè jo estic realment, fa 3 anys que he començat a elaborar i sóc novella, vull dir que... Doncs tens una carrilla doncs, molt avançada. Moltes gràcies, maca. I bueno, després emboliquem sobretot molt bé, que no quedi cap punta fora. Ai, tot l'havia ja tret. No passa res, no passa res. És que res, perquè a l'hora d'embolcallar, que no, com que juguem molt amb els dits, doncs que no se'n vagi cap. No sé què he fet, Susana, ara. Saps què passa? A mi també em passa això. Si ho teníem molt ben preparat... És com el fil de l'agulla, que tu saps allò de... Quan agafes un fil de qualsevol color, agafar el fil... A vegades el perds, no? Doncs aquí ens ha passat igual, És això, el fil conductor. Val. Doncs jo faig ben tapat, unes voltes, tant se val si són 3 o 4, però que quedi bé, superbé, saps? Val. I ja està, veus? Ai, vale, tot ben tapadet, sí, que no passi... Sí, sota les puntes, ben així, ben encaixat. Així que no passarà cap gra d'arròs a l'hora d'engullar, clar, suposo, clar, no? Clar, és això, clar, com que has de fer, és molt dits, els sushi són molt dits, i has de fixar molt bé. Sí, perquè aquí l'arròs doncs és especial, no? Sí, és un arròs especial per fer sushi. És un arròs llarg que es bull i llavors es bull amb un tipus de vinagre i es deixa reposar uns 40 minuts, més o menys, i atemperar, sobretot, que quedi... No es pot fer servir un cop a passar bullit. S'ha de refredar. S'ha de refredar, que deixi reposar una mica. I llavors queda així. I durant tot un dia es pot fer servir aquest sushi i llavors podem fer el que vulguis. Pot ser amb salmó i amb una varietat infinita. Sí, avui la protagonista és sushi de botifarra blanca, elaborat doncs, per Carns i Embotits, doncs, en Jordi Vilarrasa. Sí. El que sí que fem, clar, evidentment, elaborem sempre amb porc. Sempre. Porc de qualitat, de proximitat, criats doncs, amb bona alimentació doncs, també pels porcs, no? Sí, vull dir, una alimentació per als humans i també pels animals, per tot, no? Evidentment, no? Doncs ja hem decidit de fer aquest tipus de sushi, perquè bueno, ara és estiu, encara doncs, fa caloreta. Partim el que és l'alga nori, val? Unes 3/4 parts, perquè més que res... Perquè si no se'ns quedaria un sushi molt gran. Això és pel gruix, diguéssim, sí. No? Llavors això ho deixem, ho reservem, perquè
podem fer un altre tipus de sushi amb aquest. I sobretot la cara fina a sota i la cara rugosa a sobre. Sí, vale? Mirarem doncs, que aquí ja la... sempre es veu, s'aprecia molt. Es nota, vull dir, nota més finet, d'aquí més rugós, cara a dalt. Cara a dalt. Molt bé. I llavors tenim aquí aigua, vale? Que hem posat amb una mica de vinagre d'arròs, que és per mullar-nos a les mans i amalgamar i fer pilotetes per fer un llençol ben prim d'arròs. Ah, val, perfecte. Aquesta seria la primera part. Vale. I llavors no, se'ns enganxa l'arròs? No. No, doncs aviam. Normalment no, per què? Doncs perquè quan tu mulles aquí hi ha aigua i hi ha vinagre. Vale? Doncs ho mullem ben bé. No, no, això... Ben mullat, la... I, saps? Sí, perquè I això de la cuina agafes... a vegades... Fem molt de merder i ens fa molta mandra, no? Vull dir, però hem de disfrutar, de remenar, no? Si tu tens els ingredients adequats i ho tens tot preparat i això, doncs és fantàstic, no? Fer això, doncs mira, primer de tot, els ingredients, anar a comprar, fer la llista que sempre fem, etc. I podem agafar boletes? Sí. I amb, això se'n diu amalgamar, o sigui, diguéssim, fer, ajuntar i premsar l'arròs perquè no es dispersi a l'hora de fer, i queda com, si fos una piloteta de, farina, no? Sí, sí, sí. Similar. Sí, es va enganxar gran en gran. Home, de fet, és una receta que també els nens poden col·laborar. Mare de Déu. O sigui que... I tant. Ja que volem que els nens participin i que ens ajudin, doncs una tasca és també que, que aprenguin i, sàpiguen estar a la cuina, no? Que a vegades, perquè no, facin gaire merder, dient, no, ja faig jo, no? No, els nens a la cuina, com sempre ho hem fet, no? Vull dir, ajudar... I a més, és divertit. Jo me'n recordo que sempre ajudava a, rebossar, vull dir, l'ou, la farina, fer les pilotilles, doncs amb l'ou, batre... Jo també, jo també. Que ara sembla que no, que és com si els nens, doncs, no, no, tant mascle com família, noi i noia, de ben petits i de ben grans, perquè així... Jo saps que em passa a vegades a la consulta, que degut a que no han ajudat els pares, depèn de quines generacions, no han vist, perquè tenen a l'escola, llavors, per tant, no veuen a ningú cuinar, i que no saben fer gaire res, perquè no han tocat la matèria prima, no l'han remenat. Llavors, clar, sempre has d'estar, doncs, consells de cuina ràpida, saludable, explicant pas a pas, doncs, perquè ells puguin també, bueno, tenir la seva traça en cuinar, no? Vull dir que, res, nens a la cuina, ja ho sabeu, no? Sí, la veritat és que, home, a mi també m'ha sigut molt condicionant la meva iaia, per exemple, me'n recordo que jo no volia estar a la cuina, ni mira on estic ara, vull dir, sí, és que la vida et sorprèn, no? Perquè me'n recordo el primer pollastre que em va fer obrir i jo era un horror, no? Pensava, jo volia estar al carrer amb els nens jugant, no? I bueno, i em va servir el, també una mica les guies de la meva iaia per poder el dia de demà doncs, valer-me per mi mateixa i fer en aquell moment, un fregit o fer coses bàsiques. Que en aquell moment ho apreciava. En aquell moment deies, ostres, jo vull anar a jugar... No ho entens. Quin rotllo, quin pal, parlant així, sí. No? I ara, doncs, bueno, és... Mira, gràcies a això, doncs estem aquí... Sí, jo trobo demostrant que... sushi amb botifarra blanca, bueno, i el plàtan, eh? Vull dir, que aquestes combinacions també després... Com sempre ho provaré. Que bé. Bueno, amassant, eh? Vull dir, xafant. Això sobretot ha de quedar, com veus, un llit. No pot haver-hi, per exemple, molt d'arròs aquí i poc aquí. I cobrir sobretot les puntes, perquè quan l'enrotllem quedi com prensat, com un tub. S'ha de quedar molt bé, ja veuràs. Sí, de fet és entretingut, però és fàcil, són els ingredients econòmics. Sí. Vull dir, que a vegades... El que porta molt de temps, eh? Perquè és... Jo ho veig ara, aquest any que ho he fet, doncs que... Perquè n'has de fer molts, no? Bueno, això sí. Vull dir que de fet l'estar de cara al públic i tan bo amb aquesta demanda... Sí, doncs... bueno, a mi ja m'agrada, vull dir que ja disfruto, no? M'és igual les hores que hi passi. Però que entenc que és un producte que és mans i és molt elaboració. Sí. No és el mateix que agafar una hamburguesa, carn picada, sal i pebre, plam, i ja està. Això és, i vol... no sé, una elaboració de precisa dels aliments que has de posar, pensar en el que has de posar, que siguin coherents, que no pots posar tot. Perquè anem, vas inventant el sushi sí, a veure, cada setmana o tens... Això va ser per un llibre que vaig comprar, perquè evidentment, bueno, com tots els cuiners quan comencen, doncs també s'informen a través dels grans cuiners, i sí, els grans... com a referència, sí, sí, no? Els o segueixes, llibres, i mites. I vaig comprar un llibre de sushi, perquè a mi, jo sóc molt amant del sushi. I vaig pensar, per què no sushi, no? I vaig pensar, per què no transformar
el peix amb botifarra. I pensava, ostres, és que pot ser possible. Aquest va ser dels primers sí. que vas elaborar. A través d'aquest llibre em va ensenyar quins estris. Però aquest sushi que farem avui és dels primers que tu vas fer per aprendre i comprovar. Sí. Sí, o sigui, sí, que la feta d'avui és un secretito, no? Vull dir, que t'ha fet també créixer, no? Sí, sí, sí. Vull dir que, diguem, no és, el sushi en si no és difícil de fer. Perquè dius, ja, més arròs, és una mica d'enciam, és una mica, ja ho veus que... És idear, no? És però sí que és una mica, són les mans que tu facis les coses doncs, ben fetes i és molt apretat. El sushi vol ser molt apretat perquè quedin tot ben lligat a l'hora de tallar, compacte, que no es desfagi. No es desgrani. Doncs, doncs ja ho tenim. Doncs ves apretant, que aquí s'ha quedat molt bé. Doncs ja ho tenim, val? I llavors aquí hi posarem un tall de botifarra. Això ja està, d'aquí? Sí, això ja està. Però no la partis molt perquè... Ho farà servir una mica més. És com una tovallola, diguéssim. Sí, doncs sí, sí. Perquè t'aïlla de... El vinagre és un antisèptic, diguéssim. Sí, també doncs amb les mans humides i així farà que... Traiem les puntetes. Sí. Perfecte. Veus, per exemple, jo... Jo és que m'emullo molt les mans. Perquè és com, te les neteges, vull dir, aquí hi ha vinagre i és, vulguis o no, saps? Bueno, per cuinar, per netejar així, és més fàcil manipular. Jo agafo una tira. Ah, clar, s'ha de treure la pell. Sí, evidentment. Sí, sí, perquè amb pell no ens ho menjarem. Perquè llavors encara trauríem allò el filet. Ja que ho fem bé, Susana, doncs farem el sushi amb botifarra blanca. No, i aquesta botifarra, sí, la botifarra aquesta, com que a més és amb sal i pebre... Tornem, la matèria prima, vull dir, sense gaires additius, tot, diguéssim, natural, etcètera. També ens interessa la qualitat, quan a vegades parlem dels aliments processats, també hem de mirar l'origen de l'aliment processat. Evidentment que són aliments que avui dia s'ha de menjar no gaire sovint, però sí que quan en mengem, sisplau, que sigui de qualitat. Ja que mengem poc, almenys, que sigui bo i de qualitat. Ah, i així tires? Ah, no. El que sí que aquest el guardem, perquè, clar, evidentment, de punta a punta nosaltres ho enrotllem així, ho farem així, val? Però el que farem primer, hi ha moltes maneres de fer-ho. Hi ha dues maneres, hi ha fer-ho així o així. Què vol dir? Com que el farem de plàtan, serà la cobertura, ens farà del ganori. I l'alga nori quedarà dins, vale? Ah, val, val. El que aquí ens falta és l'enciam, que ara veig que no tenim aquí, que ara l'anirem a buscar. Perquè és fet de botifarra, enciam i una mica del guacat. Ah, val, perfecte. Que l'aniré a buscar, que el tinc allà. Si tu me vas dient, i si vols... Vale, doncs... Sí, ara he de buscar, diguéssim. Sí, és un moment, perquè... Propietats una mica que em pertoca com a dietista, l'alga nori. És un dels productes que s'han introduït a la nostra cuina des de fa poc de temps, no? Curiositats de l'alga nori, que és molt remineralitzant, o sigui, té un aport de minerals per excel·lència i l'únic que hem d'anar en compte és amb el iode, conté molt de iode, com si fos com totes les algues, i per a aquella gent que té problemes del tiroides, que tingui en compte que la seva aportació amb iode és elevada. Què més dius-ne, no? Vull dir, aquesta combinació que fa aquí la Susana amb el plàtan, doncs donarà la dolçor. El plàtan és ric en potassi. El potassi també ens serveix com a eliminació de líquid, que sempre fem servir la pinya per retenció de líquids, però el potassi, diguéssim, que ens aporta el plàtan, també és un bon nutrient per eliminar aquesta retenció. Ho tenim aquí, mira, un pim-pam. Ens faltava l'enciam, aquest ja està rentat, i en posem una mica, perquè trobo que hi dona molt de frescor. Cruixent, això. Més vitamines, hortalisses. Veieu com sempre, d'una manera o altra, a la cuina s'ha d'introduir fruites i verdures? Jo a tots els hi poso enciam, a tots, perquè m'agrada molt, a part del que li poso, l'enciam, perquè li dona molta frescor i separa també els aliments. Clar, a mesura que menges, doncs vas derivant els aliments, saps? I una mica d'aguacat, el bocat, que queda molt i molt bé. Un xic, només, no és molt, però sí que li dono una mica de... No sé, doncs, el bocat ara també l'introduïm per esmorzar, com dintre de les amanides... El trobo boníssim. Doncs ara, els greixos saludables,
val? Una miqueta i ja està. Després, això ho tenim així. I després hi posem una mica de esferificacions de figa. Vols aquí? Tens... Sí, posem així. Que li donarà un toc molt xulo. És curiós, doncs, la textura, eh? Del... És que a mi m'agrada molt. Sí. I llavors, bueno, es queda aquí enganxadet. Ah. Vale. I el plàtan, aquí, o desesperes? No, el plàtan és que ara fora. Em tens molt intrigada, saps, Anna? Perquè jo em fas dir, em vull que això ara... És que això, per exemple, ara, el que fem és... el rotllet cap a tu, vale? Força, eh? Cap a dins, veus que ben apretat. És tot apretat i sobresurten les puntes. El que jo faig, intentar que no sobresurtin de la manera que puc, és agafar, vale? Tornar i... O sigui, tornar a agafar... vale? I per això és important que estigui ben apretat, perquè així... veus? I faig així una mica de pressió, pressió cap al costat, i ja està. Així. Ma, per fer això, hi ha moltes quantitats... En qui no t'aixeques, Susana? Jo, a les 6 del matí. Déu-n'hi-do, eh? Vull dir que matinem perquè... Oh, ves, que s'ha de matinar. Perquè és que no tenim gaire temps per anar a cuinar, doncs que ho tinguem tot preparat. I tant que sí. Clar. Però es queda així com un tubo. Llavors, perquè no quedi... perquè s'aprofiti una mica tot i no surti les coses de fora, doncs intentem, doncs fer això, no? Posar-ho cap a dintre, ben apretadet. I ja està. No, encara estic pensant en el plàtan, eh? Aviam si algun espectador doncs ja sap ben bé com farem el plàtan enrotllat aquí amb el sushi. Molt curiós, molt curiós. No, ja veuràs, és molt divertit, perquè, a més, bueno, jo vaig veure aquesta recepta. Bueno, jo vaig incluir el que és l'interior, però l'exterior em va fer una gràcia, perquè vaig veure un documental. I vaig veure, ostres, que... Bueno, jo soc molt receptiva i m'agrada... Ja es veu creativa, que ho reps amb molta emoció i aquí hi ha la creativitat, no? Vull dir que... Sí, és així. La cuina també és creativa. M'agrada fer coses diferents, amb gustos diferents i que, bueno, cridi l'atenció, no? És molt important. Què més, va? Bueno, això ja ho tenim així, val? Que ja es veu que està mig quadrat. Sí. I el que fem és... Ja t'explico. Posem aquestes làmines. Ah. Vale? I deixem caure fins aquí i tallem. Vale? Sí, que estem fent només més o menys el que és el voltant. Estem fent un túnel. Uh-huh. Veus? Tallar només la part que s'obre i tallem aquí. Estem fent un túnel, més que res. Perquè quedi només la base com si fos... Quan mengem un surimi de salmó, està només embolcallat de dalt. Ah-ha. Doncs això seria una cosa així, més o menys. No. Déu-n'hi-do, Susana. No, però això ho trobo que és genial. Perquè és tot un procés que quan el veus acabat i t'ho menges a la boca i dius, ole, saps? No, és que de fet a vegades quan tens convidats, que avui dia tenim una vida social... que cada cap de setmana hi ha alguna cosa, no? I llavors, doncs, quan començo a fer la dieta, no? Bueno. Vull dir, el dilluns, aquell dilluns, el cap de setmana, després ja se'n va a Norris. Bueno, però si és sa, si és producte sa, que el plàtan és del mercat, tots són productes de qualitat, tots són productes del dia, doncs tampoc no hem de menjar cada dia, però si mengem un dia no passa res. No, però això dic que moltes vegades un àpat social, doncs en comptes de fer altres fregits i precuinats, doncs vinga, ens posem una mica a la cuina. Totalment, una pizza precuinada, total. Doncs sí, ja vaig veient que això és tallat, serà després... Ahí està. Ara. Jo el que faig, l'he fet al meu... A la meva... Sí, a la meva manera. Que és apretar aquí i després venir cap a mi, vale? I fer així. Tot ben apretat aquí. Clar, així quan us treu. Tot apretat. Tot apretat aquí. Doncs, veus? Queda ben apretat aquí i no surt per lloc. I ja està, i deixem això aquí. Sí, jo ho faig d'ajudant, no vulguis. Això també, ja està.
Ja veus? Tenim la forma del... I ara aquí apretem les, sushi. La part de darrere. I apretem aquí, veus? Però les tarilles sí que la necessitaré. Sí. Què seria, per exemple? Per tornar a apretar, perquè com veus està suelto, no? Jo ara si ho tallés es desfaria. Desfaria el que és el plàtan, perquè a dins ja està ben collat l'arròs. Sí, ja l'hem treballat, ara fa de treballar el plàtan. Que és tornar a premsar i que quedi apretat amb l'arròs. Veus? I queda com un túnel. Veus, aquí és quan sí que aprofito molt a paret, fer de paret. Que interessa, no? Sí. Perquè quedi tot i aquí ben de paret. Acabat. Sí, perfecte. Clar. Veus? Ja el tenim. La forma. I ara seria qüestió de tallar-ho. Això ho traurem i ho llançarem. Això seria ja per emplatar. Aquí el que farem és flamejar. Ah, amb un... com se'n diu? Bueno, un flamador d'aquests, no sé com. D'això en sis, un cremador. Un cremador. Vale. Posarem una mica de sucre, val? Prèviament, primer el tallem, el posem aquí, traiem això i comencem a cremar el sucre cremat. Val, i serà un plàtan caramelitzat. Vale. O sigui que encara hi ha més procés... Ahí està. De manipular. Veus? Clar, ara queda d'aquesta manera. Ja es veu de dins el farciment, la botifarra, l'alga, l'enciam... Sembla que no talla res, això. L'alvocat? No? No, és que tallava aquest ganivet i ara no talla. I no sé per què. Ja ens imaginem que realment ja són... Bueno, podem treure... I potser el tallaràs ja millor. Potser està normalment el tallo massa, plàstic, eh? Però massa fil, potser... Sí, o... està més fil que... Ens hem assegurat que estigui ben apretat. Sí? Ara millor, potser? Una mica més bé, sí. Però bueno, ens falta aquí una mica de mà d'acer. Però bueno, no passa res. I l'experta és l'experta. Aquí... No, però sobretot els ganivets són molt importants a la cuina, eh? Si no, acabes avorrint-ho, eh? Tu, en sèrio. I això de què fan els cuiners, no? Això. Les verdures, jo, a mi, cada vegada això és una passada. Que ho veig, és que em fa molta enveja. A mi també. Em fa molta enveja. Jo estic practicant, també. Sí, estoy en ello, clar, també. Clar, s'ha de fer, doncs, el dia a dia. Sí. Bueno, pelant ceba, pelant ceba, pelant ceba. Ceba, doncs, a tot arreu, com que la cuina sempre hi és, vegades... la cuina catalana. Sí. Vas, com que ja està així, ja es pot tallar. Sí. No passa res. Ara hi penso, que aquí hem ficat també el bocat, oi? El bocat, hi ha la botifarra, l'enciam... Això. I el que és l'arròs i el plàtan. El plàtan. I la veritat és que és boníssim. I caramelitzat encara molt més. Sí, perquè potència... És el que fa el caramel amb el plàtan, doncs després amb els altres gustos... Bueno, és una harmonia, és una passada. Ho trobo molt bo. Perfecte. Doncs ara que s'hauria de... Tens el sucre, el cremador... Sí, ara, un moment, que acabo de fer això, si me deixes un moment, Mireia... Sí! Aquí fem les dues, fem aquí... És només un moment. El programa. No, saps què passa? Si no, ara et deixo concentrada, perquè clar, a vegades vaig parlant jo... No, saps què passa? Que el ganivet no m'està tallant i ja me falla. Però bueno, no passa res. Ja ens anem imaginant que la cosa ha de quedar... Vale, bueno, és igual. Ben tallada. El deixem així, vale? Vale, perfecte. Doncs vinga. Doncs fem una cosa, anem a fer la llista de la compra, sí. Val? Mentre els nostres oients, espectadors, doncs, que s'estan imaginant ja la recepta, la puguin apuntar bé, val? Per fer-la ja, doncs, aquest cap de setmana. Doncs vinga, anem a fer la llista de la compra. Ja tenim la llista feta, ens faltava doncs, cremar, doncs, com has dit, amb el cremador, amb el sucre de canya i emplatar, no? O sigui que ja hem acabat la preparació del sushi. Molt bé. Doncs sí, sí. El sucre per sobre, no?, que ja has posat. Queda una capa de caramel. Clar, això és el que dona encara més categoria. Perfecte, clar, amb el sucre ja queda caramelitzat. Sempre s'ha de fer el moment, abans de servir, sempre, oi, això? Sempre. Perfecte, doncs aquí anem
tinguent la idea de com va caramelitzant el sucre amb l'escalfor. La veritat és que aquest és el que m'agrada més. Doncs aquest l'hem de provar i l'hem de tastar. Perquè és espectacular. Com el vols decorar? Perquè tu també tens sempre... Vinga. A mi m'agrada molt la decoració i trobo que els plats, doncs, posats d'una manera o una altra, doncs... Vols que posar-te el plat aquí, millor? Vale. Sí, oi? Doncs posats d'una manera o una altra sempre fan un goig diferent. Doncs sí, unes flors... que decoren el plat... Aquest la vols posar aquí al mig. Uh-huh. I ja tenim el sushi net i preparat i a punt de consumir. O sigui que aquí doncs, ens despedim ja amb la Susana de Carns i Embotits de Jordi Vilarrassa doncs, amb aquesta recepta, aquest xuxi de botifarra doncs, tan original. El pròxim programa, més xuxi. Sí. Sí? Doncs vinga, esperem el pròxim programa i doncs, ja sabeu, a provar aquest xuxi de botifarra blanca.